segon creuer destinat a ossos i amics, Cruise for Beers, que surt des de Barcelona, ha aconseguit aplegar aquest any a més de 200 persones que van viatjar a finals de juny per la Mediterrània Occidental. Tot un èxit per a un creuer que va tenir la seva primera edició en 2012 i que està especialitzat en el públic bia. El viatge forma part de la diversitat d'oferta en creuers destinats al públic LGTB que està en procés de creixement amb Barcelona com a port de sortida. Enguany han participat biers procedents de més de 20 països ubicats a Europa o als Estats Units d'Amèrica, Canadà o Austràlia, i per als quals la capital catalana és un reclam per la visibilitat del col·lectiu, però també pel seu atractiu turístic. L'èxit d'aquesta segona edició garanteix que n'hi haurà una propera. És el segon creuer que fem, que sortim de Barcelona. Sortirem demà estarem a França, farem dues parades allà, fem França i Mònaco, després anem a Florència, anirem a Roma, a Nàpols, i l'últim dia ja de navegació. Llavors, pues, una setmana, de diumenge a diumenge. Som un grup, aquest som gairebé 200 persones, 200 ossos i família, diguéssim, ens agrada, pues, això, fer un grup, una gran família, i bueno, compartir les experiències i estar el major temps possible junts. Són vacances, o sigui, si no fas l'excursió, la resta és dubtes entre anar a la piscina gran, la piscina petita, el jacuzzi de l'esquerra, el jacuzzi de la dreta, i això és el dia és estar tot el dia a la tombona, a la piscina, als jacuzzis, i després llavors fem cada port fem una excursió, que hi ha gent que s'apunta, gent que prefereix quedar-se al barco. I després per les nits és la part més social, perquè per la nit es fa un sopar, són taules rodones, anem canviant, cadascú pot seure a la taula que vol, i bueno, són gairebé 2 hores de sopar, doncs per parlar del que has fet durant el dia, i després fem la festa, tenim una sala que és a dalt de tot, que es veu clar, i amb vista a tot el barco i a totes les cobertes, i cada dia fem una festa diferent. Des d'IDEMTV vam entrevistar alguns dels passatgers que ens van explicar les seves expectatives amb el creuer i experiències anteriors. Vam poder constatar que molts d'ells repetien l'experiència del creuer, bé procedents del Cruise for Beers de l'any passat o bé d'altres creuers LGTB. Yo soy de Madrid y este es mi octavo crucero. Además, casi todos hechos o bien con Ambient Travel o con Cruise for Beers. Yo de Bilbao, el segundo crucero que hago también con Cruise for Beers y lo recomiendo también. We want to go on a cruise. We're on our honeymoon actually, and so we want to do something that would be fun, that there would be other gay people involved, and we enjoy the bear community. So it's we're just really excited about it. And this organization Cruise for Beers, just they took care of everything. They seem fantastic. Entre les diverses activitats que es podien realitzar al creuer, com ara excursions o festes, els passatgers també van poder assistir en directe a la gravació d'un capítol de la coneguda websèrie nord-americana Where the Beers Are, que va ser un dels al·licients del viatge. We're a TV show called Where the Beers Are, and I'm Rick. And I'm Joe. Hi, I'm Ben. I'm Ian. We're going to shoot a special travel episode on board, and we want to get as many bears on screen as we can. Yes, we should. The more bears, the merrier. Cruise for Bears was very good, and they brought us out here for this trip, and we're just going to have a blast with all the bears that we can. We love Edward. Yes. Edward of Cruise for Bears. Yes, Cruise for Bears has been very generous, and we're going to have a lot of fun this week. Yes. We're going to try to include, yeah, like you said, a lot of people, and it's a comedy, and silly comedy.